aquest poble era digne de veure, tot semblava un pessebre. Ui, el poble devia ser 800 o 900 habitants. Avall, tot era un camí de carro, però tot quedava aixargallat. Llavors els homes tenien d'anar a arreglar els camins. I plegar sarments a les dones. Jo m'havia fet un xip d'anar a plegar sarments. Els llavors podaven els ceps, i els ceps es podaven i anaven fent feixets. Els feixos els fèiem servir per fer foc. Hem vist més canvis nosaltres, a la nostra edat, que 14 generacions abans de nosaltres.